a la Umaima, a la Launa, a la Oliver, a la Lorena. Hem vingut a la biblioteca per fer una entrevista a les bibliotecàries del poble. Quantes persones treballen a la biblioteca? 3. Com es diuen? Marta, Olga i Mercè. Mercè? Mercè. Quantes hores treballen al dia? Unes 8 i mitja, 9, més o menys. 8 i mitja, 9. Quines Feines fan a la biblioteca? Comprar llibres, DVDs, CDs, diaris, revistes, fer activitats com l'hora del conte, en què venen contes a explicar contes als nens. Fem visites a la biblioteca guiades als grups d'estudiants d'aquí de Llagostera. Què més fem? Cataloguem. Catalogar vol dir que, per exemple, aquest llibre el comprem, no?, per la biblioteca, però no el comprem i el posem al prestatge, perquè si algú se'l volgués endur, nosaltres no sabríem res, ni qui se l'endú, ni quin llibre s'endú. Llavors, catalogar vol dir que arriba el llibre i a través d'aquesta pàgina entrem a l'ordinador, al PC, al títol, no et fiquis amb mi. Aquest porta subtítol, per exemple, parlem de l'assetjament escolar. El nom de l'autor o de l'autora, Pat Thomas, que és qui ha escrit el llibre. Qui ha escrit el llibre, qui ha posat la lletra als textos al llibre. Aquest, per exemple, com és un conte infantil, té il·lustrador, veieu? O il·lustradora, amb il·lustracions de Leslie Harker, que és la persona que ha dibuixat aquests, que ha fet aquests dibuixets. Està pintat. Està pintat, il·lustrat. També hem de posar altres coses, com l'editorial, l'any en què es va publicar, i tot això ho hem d'introduir a l'ordinador. Sí, s'ha de posar a l'ordinador. De tots els llibres que hi ha aquí, fixa't, tots els llibres aquests, totes les dades són a l'ordinador, Tots llibres aquests. Tots els llibres aquests estan a l'ordinador, sí, en un programa. Perquè hem de saber quants llibres tenim, si algun es perd, doncs hem de saber que hi ha un forat i que aquest llibre ja no hi és. Llavors el que fem també és deixar coses, el que se'n diu préstec. Préstec vol dir que algú ens deixa alguna cosa. I això ho deixem. La gent fa un port amb el carnet de la biblioteca. Després ho ha de tornar, cap uns dies ho ha de tornar perquè altres persones ho han. També endrecem, ordenem, fem coses, fem moltes coses. Què són els llibres i els DVDs? Els llibres i els DVDs tots són de l'Ajuntament de Llagostera, de la biblioteca, però clar, la biblioteca és de l'Ajuntament, per tant, de fet, tot això és de l'Ajuntament de Llagostera. Vol dir de la gent del poble, l'Ajuntament el que fa és conservar-ho, preservar-ho, transmetre-ho, però de fet l'Ajuntament és qui representa el poble. Que la gent ha de tenir un carnet per treure llibres i pel·lícules? Perquè així l'ordinador llegeix aquell carnet, llegeix un número que hi ha aquell carnet amb un codi de barres, que és únic, cada persona en té un, i així quan hem de deixar aquest llibre, per exemple, a la Lorena, per posar un exemple, la Lorena ve amb el seu carnet. Doncs, per exemple, la Lorena ve amb el seu carnet. Ens deixa el carnet, que té també un codi de barres així, el carnet. Llavors, l'ordinador el llegeix. I després llegeix això, llavors l'ordinador el que fa és lligar la Lorena amb aquest llibre. I nosaltres sabem
que la Lorena s'emporta aquest llibre, que li deixem. La Lorena el té, el llegeix i el torna. Llavors nosaltres passem el llibre, li diem, ho torna. L'ordinador li diu, ho torna. I l'ordinador esborra aquest llibre del lligam amb el carnet de la Lorena. Imaginem que la Lorena es despista i aquest llibre el perd. El deixa amb un amiguet i l'amiguet no li torna, o bé el deixa entafonat a casa amb algun forat i se n'oblida d'aquest llibre. Però clar, com nosaltres a l'ordinador tenim Lorena, llibre, Lorena conta, quan passa el temps que la Lorena tenia en préstec aquest llibre, l'ordinador ens diu la Lorena encara no ha tornat el llibre. I nosaltres, quan veiem a la Lorena per la biblioteca, li diem, Lorena, has de tornar aquell llibre, I la Lorena diu, ai, sí, el llibre. I va a casa seva, sí, és veritat, que el vaig deixar aquí amagat. Agafa i el torna. Llavors l'ordinador desenganxa el llibre de la Lorena. Però, com ha trigat uns dies, doncs està uns dies sense poder treure coses de la biblioteca. Té el carnet de biblioteca? Més o menys. Sí, jo diria que unes 5.000... No arriba. Unes 4.000 persones. Què ha d'estudiar per ser bibliotecària? S'ha d'estudiar una... No, bueno, és el que se'n diu una diplomatura. Són uns estudis que ara són de 4 anys. Abans era quan ho vaig fer eren de 3, ara són de 4. I són uns estudis que tenen un nom molt llarg, una mica difícil, que és biblioteconomia i agafarem la segona part. Documentació. Això penso que potser, perquè biblioteconomia. Documentació. Això es pot estudiar aquí a Catalunya, a Barcelona, abans era a Vic, però ara ja no a Iolda. I després per internet també es pot fer. Per una universitat catalana, que es diu UOC, Universitat Oberta de Catalunya, que deixa fer els estudis per internet. Davant de l'ordinador un pot estudiar i treure's títols. Els nens petits no poden anar a la sala de dalt. Sí, perquè a la sala de dalt hi ha d'haver-hi molt de silenci, perquè la gent que ve a la biblioteca ve a estudiar, ve a llegir amb tranquil·litat. Llavors els nens, tot i que es porten bastant bé, clar, si són molt petitons, a vegades no en tenen cap d'estar en silenci. I criden, corren. Llavors, per això no deixem que pugin a dalt fins als 14 anys. Però tenen una sala molt bonica i a la biblioteca nova encara serà més maca, més gran. Els podem dir una cosa bona i coses dolentes al seu... Molt d'avantatges, Hi ha més avantatges que inconvenients. És una feina molt maca, tens contacte amb la gent, que estàs amb la gent, nens, amb grans. Potser inconvenient, l'horari una miqueta. Nosaltres hem de ser aquí quan tothom ja potser no treballa de vegades. I treballar amb llibres és molt maco. Tot això. El llibre és un objecte molt bonic, encara que no ho sé des de la vista, i treballar amb llibres és molt maco. Hi ha molta gent a la biblioteca. Sí. De la nova encara Vindran. segur que vindran. De la data. Del punt de llibre? Sí. Això vols dir, el punt de llibre? Perquè s'ha fet un concurs en què els nens han dibuixat punts de llibre i llavors amb els 3 guanyadors dels diferents cicles de primària Guanyareu lot de llibre. un lot de llibres, cada nen. Aquesta de la data. Per què hi poseu la data quan... Perquè així el nen o la persona gran sap quan ha de tornar. Nosaltres li posem la data del dia que l'ha de tornar.